I ja que han opinat els representants, ara és hora de que opinin els representats, o bé, alguns dels representats. O sigui que és l'hora de l'enquesta. L'enquesta hem preguntat què en pensa la gent de Cardedeu sobre la problemàtica que hi ha actualment sobre el tema de l'independentisme. Què pensa de la polèmica que s'ha aixecat envers de la independència? Ui, que complicat. Una mica complicat. Bueno, que tots els pobles tenen dret a la independència i llavors depèn una mica de cada estat i... Però vaja, no tinc massa clar tampoc. Sobre que Catalunya pugui ser independent? Em sembla bé. Molt bé. Sí. I de totes les declaracions que s'han fet, amb quina s'ha quedat? No sé, diuen que va estar bastant bé el que, bueno, quan va venir aquell lituà aquí i tal, però no ho vaig sentir, no ho sé. Bueno, moltes gràcies. Adéu. Què li sembla la polèmica que s'ha aixecat envers de la independència? No sé, això depèn del costat que es miri. Jo suposo que, que és l'hora de demanar la independència, és una cosa bona. Ara, obtenir-la és diferent, ja ho veurem. I què pensa sobre que Catalunya pugui ser independent? Seria una cosa molt bona, però ja veurem si arribem a aquest punt. I que, de totes les declaracions que s'han fet, amb quina s'ha quedat vostè? Home, jo el que m'he quedat és que Catalunya arribi un moment que sigui independent. Ara que ho veurem, això no és més difícil. Va, moltes gràcies. Va, què li sembla la polèmica que s'ha aixecat envers de l'independentisme? Hòstia, canya! No ho sé, em sembla molt exagerada, t'ho prometo. Molt exagerada. I què pensa sobre que Catalunya pugui ser independent? Què vols que et digui ara? Jo crec que ha de ser autonomista, més que independent. L'autonomia ha de prevaldre sobre la... sobre l'independentisme. Això no t'agrada gaire, que tu digues la veritat. M'és igual. De totes les declaracions que s'han fet, amb quina s'ha quedat vostè? De les declaracions sobre què? Sobre l'independentisme. Si no s'han fet cap declaració concreta, no s'ha fet, nena. Jo què vols que et digui ara, si és així, això? Cap declaració concreta. Les declaracions que s'han fet no tenen cap importància. En tenen molta, però no en tenen cap perquè no s'ha concretat res. Sí, hi ha bastanta polèmica, però jo crec que és una cosa que està bé. Ja que els altres països ho fan, oi? Aquí també hauria de... No? Llavors, sí. Llavors, que Catalunya sigui independent, què opina? Home, no ho sé, això no... Jo crec que seria algo positiu, però no crec que ho aconsegueixin, eh? Positiu en quin aspecte? Cony, pues, no ho sé, amb l'aspecte de que pues, hi ha molta riquesa aquí, hi ha molt d'allò, pues, em sembla que es podria tirar endavant. I amb totes les declaracions que s'han fet sobre el tema, amb quina s'ha quedat vostè? Bueno, no ho he seguit gaire jo, això no ho he seguit gaire, però és que com que treballo no puc seguir-ho gaire, però sí que jo crec que és una cosa positiva. Hauria de ser, vaja, per mi, eh? Ai, trobo poder una mica... Jo penso que si n'hi ha una autonomia sense tant independència, jo no soy partidari. Ara, més autonomia, poder sí. Per mi seria l'ideal. Llavors, sobre que Catalunya sigui independent. Bueno, això independent, jo sincerament ho trobo una mica fort. Ho trobo una miqueta fort, perquè... No sé... Jo, a part que no sigui d'aquí, més considero català, jo sigui gallec, però tots units és el més maco que estiria. Penso que seria... La independència per mi no m'agradaria. Ja? Què et sembla la polèmica que s'ha aixecat envers de l'independentisme? No ho sé, no ho sé, perquè no he estat aquí. No. Si vinc, estic al dia des del dilluns, o sigui que no ho sé. I sobre que Catalunya sigui independent? Em sembla molt malament, vull dir, després on hem d'arribar amb això? Després, a casa meva també hi independent, o què? I per què et sembla malament? Bueno, perquè mira, perquè... Per què? Per què s'ha d'independitzar? Que es aconsegueix? Res, no? Al final tothom voldrà estar independent i jo crec que això no és. Millor ser tots gran i poderós que no pas independents i petits i... Políticament crec que és així.